pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Prop d'un centenar d'alumnes no pot iniciar el curs escolar a Gandia per falta de plaça. El nou IE Sauce Smart que estarà llest al juny de 2025. Dia alegre avui en els centres escolars. I dia també avui per a fer repàs de les necessitats en matèria educativa. Comença el curs escolar i en el cas de Gandia ha suposat el retorn a les aules de 10.200 alumnes. Un increment del número d'alumnat que es deu a l'augment demogràfic, tal com apuntava l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto. Comencem el curs escolar, un nou curs escolar, amb alegria, amb esperança renovada i també sense incidències. I això és important, me confirma la policia local que en el primer dia de curs escolar els accessos als centres s'han desenvolupat en plena normalitat i ja estan les comunitats educatives, els claustres, els alumnes incorporats no sols sense incidències sinó també amb ganes de començar un nou curs escolar. Són 10.200 els alumnes en totes les etapes educatives que avui comencen en els seus centres educatius el nou curs. Estem parlant d'un increment de matriculació respecte als alumnes de cursos anteriors. Parlem de que a Gandia durant l'estiu s'han registrat fins al dia d'avui unes 400 matrícules en col·legis de la ciutat fora de termini. Ho ha indicat la regidora d'Educació, Esther Sapena. Esta situació ha obligat a que prop d'un centenar d'alumnes no pogueren iniciar en esta jornada el curs escolar amb normalitat. A més d'esta matrícula, en el Departament d'Educació ja hem rebut 400 sol·licituds de matrícula sobrevinguda tan sols en els mesos d'estiu, el que preveu un any complicat. Molts xiquets i xiquetes no han pogut començar el curs avui, no ha hagut una previsió per part de Conselleria, que sols se basa en les xifres de natalitat de les ciutats i no veu més enllà de que l'any passat vam tindre 1.200 alumnes de matrícula sobrevinguda a la ciutat de Gandia. En concret, els nivells amb ràtios congestionades són primer, tercer i sisè de primària, amb uns 30 a 40 alumnes en cadascun d'estos nivells que no compten en estos moments amb una plaça assignada. Sapena confia que estos estudiants puguen acudir a classe abans d'octubre, com ja va ocórrer l'any passat. Pel que fa a escoletes, la xifra de xiquets matriculats és molt similar a altres anys, amb prop de 400 alumnes. Un dels projectes més esperats en matèria educativa a Gandia són les obres de remodelació integral i ampliació de l'IES Ausias Marc, i tenint novetats. Els treballs estaran finalitzats al juny de 2025. Així ho confirmaven responsables de l'empresa encarregada de les obres a l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. L'Ausias Marc ha estat una inversió de 8.500.000 euros que, com dic, ha anat superant totes les adversitats i que hem estat capaços de posar a punt. Estan acomplint-se totes les previsions en les que hem treballat conjuntament. Esta actuació s'emmarca dins del Pla Edificant, una intervenció xifrada en 8,5 milions d'euros, que han estat destinats a esta reforma integral. És una molt bona notícia per a tota la comunitat educativa el que puguem estar avui així veient com està d'avançada l'obra de l'Ausias Marc, una obra, com ha dit el senyor alcalde, emblemàtica, que el saber que el curs que ve els xiquets i xiquetes podran començar en aquest centre crec que és una notícia que doncs, ens dona molta força per a començar un nou curs escolar. El regidor d'Educació d'Oliva, Mario Vidal, ha anunciat una reunió amb responsables de la Conselleria per a desbloquejar les obres del Pla Edificant, tant en el Col·legi La Carrasca com en el Verge de Desemparats i el IES Gabriel Siscar. És la notícia en este inici del curs a Oliva, que ha començat a normalitat, excepte la vintena llarga d'alumnes de matrícula fora de termini que no han pogut iniciar les classes per falta de plaça. De fet, aquest matí s'ha realitzat una comissió extraordinària d'escolarització per incrementar la ràtio un 10% i repartir entre tots els centres educatius de la ciutat aquesta matrícula sobrevinguda per raons d'increment demogràfic. I és que a Oliva s'ha produït un augment d'alumnat en primària, amb quasi 1.996 escolars, i una reducció en batxiller amb 235 alumnes. A Tavernes s'inicien el curs amb 525 alumnes d'infantil i de l'escoleta municipal Víctor Calatayud. Pel que fa a primària, són 872 els estudiants a Tavernes, 908 de secundària entre centres concertats i els dos instituts públics, 224 estudiants de batxillerat i 940 estudiants d'FP entre els dos instituts i l'acadèmia Almi.
Així sonava este matí la tornada a classe en Ròtova. Si l'any passat ho feia amb la dolçaina i el tabalet, enguany la batucada Concontrà ha sigut l'encarregada de que l'alumnat iniciï el curs a bon ritme. Des de l'any passat ja vam prendre la iniciativa d'iniciar l'escola, començar el dia d'avui, no com una cosa de la volta al col·le, no, amb festa, amb música i que tots els xiquets i xiquetes de les famílies pogueren gaudir d'un ratet junts per a iniciar el curs amb alegria. El curs nou sempre és un repte, però esperem navegar en la millor direcció, famílies, escola, ajuntaments, la veritat que és un privilegi i l'entorn que estem en Ròtova i en Alfauir, la veritat que l'escola rural és molt bonica i n'hi ha que apostar molt per això. Els xiquets i les xiquetes, les seues famílies i el professorat han recorregut els carrers del poble com si es tractara d'una cercavila, un acte molt habitual en les festes patronals de la localitat que, per cert, acabaven just a nit. Així que si per alguns ja és complicada la tornada al col·legi, el fet que es produïsca un dia després de les festes no ho facilita. Com sempre, els deures estan entre els culpables d'esta situació. Els deures no. Siga com siga, hi ha ganes o no, els nervis del primer dia sempre estan presents. No tenen ganes, però a les 6 del matí ja està bé, en peu. I és que a partir d'ara s'obri una nova etapa plena d'emocions, també per al professorat. Jo ja estic quasi al final de la meva vocació, però de moment continuo tenint la mateixa alegria i il·lusió que el primer dia. Xiquets i xiquetes a l'aula comença el curs 2024-2025 i després de portar el ritme a l'escola toca reposar forces. Assistim a com ens hem acompanyat al col·legi, tots els xiquets, i posar el més millor que seria, saps què és, esmorzar i fer-se un bon esmorzaret. O sigui... Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. La victòria, sense dubte, passa per haver pogut jugar. El Club de Futbol Gandia arrencava la competició lliguera en Lliga Comunitat este cap de setmana en el seu partit front al Redovan Club de Futbol, això sí, en lo purament esportiu, amb una derrota 1-3, caien els de Diego Miñana en este partit inaugural de la competició lliguera 2024-2025. Però cert és que encara que en lo purament esportiu sí es van veure superats en la segona meitat pel conjunt de Redovan, també és cert que la primera meitat la van aguantar molt bé, bones sensacions d'inici per al Club de Futbol Gandia i, sobretot, això sí, el plaer i el benefici de tots els socis i les sòcies que van poder veure un Club de Futbol Gandia que una setmana abans o setmana i mitja estava completament desahuciat, un Club de Futbol Gandia que 10 dies abans estava completament desaparegut i que per fi, i en un temps rècord, va aconseguir pegar-li la volta i inscriure a jugadors i a l'equip en competició i damunt competir, crec que relativament bé, frent al Redovan Club de Futbol. Derrota, això sí, no ho oblidem, 1-3 frent al Redovan, però bones sensacions de Diego Miñana. Bueno, jo crec que dos parts diferents. La primera part on hem competit, ens hem adelantat i la veritat és que bueno, jo crec que no estàvem mal, ells pràcticament no han tingut ocasions de gol. I la segona part on s'acaba la gasolina i bueno, la plantilla que tenim, els canvis tampoc ens han donat molt i ells, tot el contrari, ells han fet canvis i ha sigut per a guanyar i nosaltres, pues, bueno, lo normal, quan un equip està entrenant ja fa més d'un mes i un altre equip sols 4 dies, no? Estava dins de lo normal. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúes siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.